Bona tarda, benvinguts. Benvinguts a aquesta sessió extraordinària de la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya amb motiu de l'ingrés d'un nou acadèmic corresponent electe, el doctor Joan Montaner Bart. Prego a l'excel·lentíssima senyora doctora Rosana Ferrer, secretària general, perquè llegeixi l'acte de la Junta de Govern de nomenament del recipient. Bona tarda. A proposta dels acadèmics numeraris doctors César Blancher, Montserrat Baiget, Jaume Bec, la Junta General, celebrada el dia 25 de juny de 2018, elegí acadèmic corresponent el doctor Joan Montaner Bartra. El doctor Montaner prendrà possessió de la seva plaça d'acadèmic adscrita a la secció segona, Biologia i Biotecnologia, amb la lectura del seu discurs d'ingrés titulat Les quatre estacions del món pagès tradicional de Cerdanya, espigolant entre l'etnobotànica, l'antropologia i la literatura. Moltes gràcies, doctora Ferrer. Ara demano a les excel·lentíssimes senyores doctores Rosa Núria Xaindre i Núria Casamitjana que baixin a buscar el nou acadèmic. Moltes gràcies. Té la paraula l'excel·lentíssim senyor doctor César Blancher per fer la presentació del nou acadèmic. Excel·lentíssim senyor president de la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya, senyores i senyors acadèmics, autoritats, amics, senyores i senyors. Abans de res, vull expressar la meva gratitud a la Junta de Govern de la Real Acadèmia per haver-me encarregat la presentació del nou acadèmic. El doctor Joan Montaner i Bartra, en aquest acte solemne i joiós d'ingrés. La seva candidatura va ser avalada pels acadèmics Jaume Bec i Montserrat Baiget i per mi mateix, que tinc el goig de presentar-los un cerdà, farmacèutic, botànic i amic, amb una mica d'emoció i de recordança de les arrels també cerdanes del meu avi de Queixans. El doctor Joan Montaner va néixer l'any 1952 a Alp, a la Cerdanya, i això ja va condicionar tota la seva trajectòria. Va baixar a estudiar el batxillerat a La Salle, a Barcelona, on també va cursar els estudis universitaris a la Universitat de Barcelona. Va obtenir la llicenciatura de farmàcia l'any 1974, però la seva passió per la natura i precisament i especialment per les plantes el va dur a cursar també immediatament la llicenciatura de Biologia, que va acabar l'any 1977 mentre dirigia un laboratori farmacèutic com a substitut. Inicia aleshores l'exercici professional que pot situar novament a la seva comarca. Es tracta d'un recorregut d'anada i tornada que cada cop és més difícil entre els que obtenen estudis superiors i que les oficines de farmàcia segueixen mantenint com una oferta laboral atractiva per assegurar arrelament i estructura de país. El doctor Montaner comença la tasca de farmacèutic comunitari obrint oficina de farmàcia a Puigcerdà el 1978, activitat que complementa com a professor a l'Institut d'Ensenyament de Puigcerdà durant el període 79-80, farmacèutic responsable de l'Hospital de Puigcerdà del 80 al 88 i encara, inspector farmacèutic municipal interí, situació ben típica d'aquest país, per tal com l'interinatge s'allarga del 82 al 2011. Aquesta arrencada ja prefigura l'empenta del nou acadèmic que completa la seva formació amb els diplomes universitaris d'òptica i optometria i de tècnica ortopèdica que li permeten ampliar l'abast dels serveis que ofereix a l'oficina de farmàcia. Però l'interès per les plantes i la cultura de la seva terra li reclamaven l'atenció i l'animaven a començar un treball de recerca encara poc definit en aquells moments. Va ser aleshores quan vaig conèixer Joan Montaner. El doctor Lluís Girau i Bach, que fou acadèmic corresponent d'aquesta Reial Acadèmia i que havia estat professor seu durant la carrera, em va oferir codirigir amb ell un treball d'un xicot de Puigcerdà que vol fer una tesi doctoral sobre un recull de plantes medicinals de la Cerdanya. Cal dir que en aquests termes
no existia cap precedent de projecte de recerca amb estructura acadèmica moderna a Catalunya sobre aquesta qüestió. Certament que hi havia precedents il·lustres i molt destacats que poden exemplificar les documentades recerques de camp del doctor Pius Foniker a partir d'informants molt qualificats i que en bona part són recollits al Dioscòrides Renovant. La tesi doctoral, doncs, havia d'establir una metodologia d'estudi nova, però una disciplina nova en aquells moments, l'etnobotànica. A cavall entre les ciències i les humanitats, l'etnobotànica oferia una manera de treballar a partir d'entrevistes amb informants sobre usos i coneixements populars sobre les plantes, verificar les informacions botàniques, identificació, els testimonis d'herbari, de l'ús medicinal i elaborar un catàleg, incloent-hi també la fitonímia i altres aspectes de cultura popular i de gestió del territori. Amb aquest objectiu, i durant un bon grapat d'anys, en Joan va recórrer les raconades més amagades de la Cerdanya a la cerca de persones posseïdores d'aquesta informació antiga, però viva, pel tant de documentar-la i preservar-la. El resultat fou la tesi Aportació al coneixement etnobotànic de Cerdanya, llegida l'any 1991, amb la menció de cum laude. He de destacar per tots vostès que va ser la primera tesi d'etnobotànica farmacèutica a una universitat catalana i com a contribució rellevant va ser mereixedora del Premi Nacional Joan Amades de 1992 d'etnografia atorgat per la Generalitat de Catalunya. L'aportació del doctor Montaner es va integrar en el conjunt d'iniciatives que culminarien en la consolidació d'una línia de recerca en etnobotànica a la Facultat de Farmàcia que dirigeix el doctor Joan Vallès, acadèmic corresponent d'aquesta casa. Però segurament el premi més important pel doctor Montaner va ser la celebració de la publicació de la tesi en forma de llibre, presentat en un memorable sopar a Puigcerdà, on va poder agrupar desenes d'informants dels que havia entrevistat durant la tesi. Potser mai a tot Catalunya s'havia reunit tanta saviesa popular sobre plantes d'aquella manera, rejant des dels segles, no des dels llibres, sinó des de les muntanyes i dels prats de la Cerdanya, sencera, dels dos costats de la inútil ratlla de la frontera. Per cert, la flora, la llengua, els homes i les dones i la tesi del doctor Montaner ens demostren l'artificialitat d'aquesta ratlla. Però totes aquelles persones seguien anant a la farmàcia Montaner, amb noves informacions i mostres de plantes per identificar. I en Joan sabia que no havia pogut acabar la catalogació. Hi havia encara persones per entrevistar, molt grans d'edat, que calia visitar amb urgència. Algunes ja anaven morint, amb una saviesa ancestral a punt de desaparèixer. I hi havia les comarques del nord, el Capcí, el Conflent i la Fenolleda, els coneixements enobotànics de les quals encara calia documentar. El doctor Montaner va desplegar totes les seves capacitats familiars, animant els seus fills, Núria i Joan, ara tots dos farmacèutics i aquí presents, a fer els treballs de recerca de batxillerat sobre la qüestió i, sobretot, ell mateix, iniciant una segona tesi doctoral. De fet, com que era llicenciat en Biologia, per què no una tesi per ser doctor també en Biologia? I d'aquesta manera, l'any 2005, llegia la segona tesi a la Universitat de Barcelona, etnobotànica, etnofarmàcia i cultura popular a la Catalunya septentrional, amb menció també cum laude. En Joan Montaner segueix investigant ara en el camp de l'etnobotànica farmacèutica pirinenca, en noves exploracions de recerca, en publicacions, ponències i comunicacions a congressos, en conferències impartides i pertany al grup de recerca en biodiversitat i biosistemàtica de plantes consolidat a la Generalitat de Catalunya, que figura en el currículum que ha lliurat a la Real Acadèmia. Però permeti'm eixamplar una mica el focus per poder veure fins on arriben les activitats del nou acadèmic. En l'àmbit de la divulgació, conscient que tota la saviesa popular acumulada i recuperada ha de tornar a la societat, està fent un esforç ingent de transmissió i de divulgació a través de tots els canals possibles. Voldria destacar aquí les publicacions en forma de llibre de les seves tesis, dues edicions de la primera i la segona en col·laboració amb els seus dos fills, però també la síntesi sobre plantes medicinals del Pirineu amb altres autors, els llibrets de tradicions lligades a les plantes i a la natura, els llibrets de fitxes il·lustrades de plantes medicinals i fruits comestibles, les intervencions als mitjans, sobretot a la ràdio local, l'edició de pòsters de plantes medicinals de muntanya esponsoritzades per la seva farmàcia i en especial els cursos de formació sobre plantes medicinals i flora d'alta muntanya a la Universitat d'Estiu de Puigcerdà, organitzada per la Universitat Ramon Llull, que des de l'any 2002 dinamitzen i aporten dimensió universitària en aquesta vila tan lluny de les grans capitals, on hem tingut de ser ocasió de ser convidats diversos acadèmics d'aquesta casa. Recordo, per exemple, el doctor Miquel Illa, el doctor Joan Vallès o jo mateix. En l'àmbit de la docència universitària, també està professor i col·laborador de cursos a la Facultat de Farmàcia
de la UB, els cursos d'estiu al juliol o la Universitat Catalana d'Estiu a Prada de Conflent. Pel seu caràcter polifacètic, ens permet retrobar Montaner col·laborant i al darrere de moltes iniciatives, com ara, per dir-ne algunes, l'impuls a diferents entitats i associacions, mostra del seu compromís cívic, de les que voldria destacar l'àmbit comarcal, l'Institut d'Estudis Ceretans, del qual és membre fundador, Amics de Cerdanya, el qual és president i membre fundador, o la filial de Cerdanya de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques. O l'edició del calendari cerdà, amb els oficis tradicionals i actes de celebració de les festivitats lligades al cicle anual i a les plantes, com ara la nit de Sant Joan, que serà la temàtica del seu discurs d'ingrés, el nomenclàtor dels carrers de la vila de Puigcerdà, l'edició d'una guia telefònica comarcal unificada, incloent les línies dels dos costats de la frontera, i molts altres, tant personals com col·lectives, que fan del doctor Joan Montaner i Barta un promotor de la cultura i de la sanitat, un autèntic activista en el bon sentit, al costat de la vàlua acadèmica i professional, conscient, crec, del seu lloc, a la seva vila i al seu país. I no ha estat aquest, en el fons, el paper del farmacèutic de sempre, sensible a les inquietuds socioculturals del moment en combinació amb l'exercici professional? El doctor Montaner ens ofereix al conjunt del seu treball i de la seva trajectòria una reflexió, jo diria, moderna sobre la identitat i la personalitat cultural dels pobles, des del pensament local al mundial. Com defensar la ponència sobre la globalització al Pirineu presentada a la Societat Andorrana de Ciències l'any 2005. Crec que ha estat un encert que aquesta acadèmia l'hagi elegit com a membre corresponent i que puguem comptar en la seva col·laboració i en la seva aportació des del seu enclavament cerdà a les privilegiades amb vistes dels cinc nevats de la Serra del Cadí i amb un peu a les comarques de la Catalunya del Nord. Per això demano al senyor president que un cop llegit el discurs preceptiu li atorgueu els atributs que el reconeixen com a acadèmic corresponent com a signe de joiosa benvinguda. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Blanché. Ara té la paraula el doctor Joan Montaner per llegir el seu discurs d'ingrés, quan vulgui. Excel·lentíssim senyor president de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya, excel·lentíssims i il·lustres senyors acadèmics, autoritats, família, amics, senyores i senyors. Primer de tot, vull fer constar el meu agraïment per la proposta d'anomenar-me acadèmic corresponent de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya a instàncies dels doctors Montserrat Baget, Jaume Bec i César Blanché, les paraules laudatòries del qual l'agraeixi profundament. Uns mots de recordança pels informants i sobretot pels familiars, especialment pels que ja no hi són i que segur serien ben feliços de veure'n aquí avui en aquesta circumstància. Hem de dir a tall de pròleg que no ens aturarem en una visió de la duresa ni en estadístiques ni percentatges de la tasca pagesa, sinó que el discurs serà absolutament subjectiu i amb una mirada bucòlica sobre alguns aspectes del món pagès que tot just vam tastar més de mig segle enrere i que ara ja forma part del record. La part introductòria d'aquest discurs pretén donar un cop d'ull al mas o casa de pagès, entès com a unitat de treball físic i socioeconòmic. Donarem a continuació una mirada al cicle diari, setmanal, lunar, estacional i anual de la vida rural. El moll de l'os d'aquestes línies voldria ser, però, centrat i en l'any i subdividir en les quatre estacions més enllà del concepte estricte de la meteorologia i especialment en els 12 mesos del cicle anual, tot ressaltant una espècie botànica com la més significativa de cada mes. Alhora destacarem alguna dada rellevant relativa a la gastronomia pròpia del temps, així com les tasques del pagès, tant agrícoles com ramaderes, els festanyals i les advocacions relacionades amb les malalties. Acabarem amb la mesura del temps i el paper del rellotge de sol, les campanes i els campanars. Comencem amb el territori estudiat, dient que la primera documentació que tenim de Cerdanya és de l'any 788
i l'antic comtat reduït ara a comarca administrativa té una extensió de 1.140 quilòmetres quadrats i 28.000 habitants, amb dues fites assenyalades com són la divisió estatal del 1.659 i la provincial espanyola del 1.833. Parlant de pagesos, però, què entenem per pagès? Per pagès entenem la gent, la família, els mossos i eventualment les minyones que formen aquest nucli familiar. El Diccionari Català Valencià Balear esmenta la primera citació del mot pagès al segle XIII. I què és el mas? Per mas entenem la suma de la gent i l'estructura física, la de dins de casa descrivint les seves parts, la de fora amb l'era, el badiu i les altres dependències i més lluny encara els camps i els prats. Pel que fa al bestiar, bàsicament bous, vaques i vedells, egues i pollins, i recordarem que els trets fonamentals de l'agricultura sardana es basen en l'herba dels prats de regadiu, que són prop dels cursos d'aigua desviada per les closes que alimenten sèquies, peixeres i recs, el forment, cereal que es fa en els millors terrenys, de vegades amb accés a serregats, el segle, cereal propi dels terrenys més pobres, i complementàriament els camps de trumfes, generalment amb accés a l'aigua, mitjançant els recs. Darrera posició, els horts adjacents al mas, amb hortalisses i fruiters. Vista aquestes bases de l'alimentació, hem de resumir que la monotonia és la norma de l'alimentació sardana, a base de pa, llet i formatge, trumfes, ous i derivats del porc. És interessant anar breument als antecedents bibliogràfics, començant pel llibre dels Secrets d'Agricultura de Miquel Agustí, prior del convent de Perpinyà, i al segle XX esmentar la botànica catalana pràctica de Lleó Conill, el Plantes Medicinales de Fontqué, el diccionari Alcover Moll, els noms de les plantes dels països catalans amesclans, el Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana de Joan Coromines i el Costumari Català i el Folclor de Catalunya de Joan Amades. I també tot un estol d'estudiosos locals que de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó comparteixen els països catalans en la primera nació europea en la saviesa i en el patrimoni no botànic. Passem ara als cicles del món pagès, començant pel cicle diari, el dia i la nit. Entre que el sol surt i es colga amb variacions entre les jornades d'estiu i d'hivern, anotem l'agenda diària de la vida al mas. Perquè fa el cicle setmanal, esmentar el paper que juga el diumenge, que ja té un origen bíblic, amb dues fites importants, el mercat setmanal i l'assistència a missa. Les primeres cites referides als mercats són a Ix i Vilafranca de Conflent el 1075, mentre que a Puigcerdà tenim la primera citació el 1182. Pel que fa als dies de la setmana, per a èmfasi en els divendres, considerat un dia negatiu en la cultura popular en molts aspectes. I també els cicles de 9 dies, que són les novenes, referit als tractaments que s'havien de fer en aquest període de temps. També parlarem del cicle menstrual i els tabús referits a la regla i les accions que la dona no podia fer quan la tenia. Pel que fa al cicle lunar, especialment esmentarem la lluna vella i la lluna nova, importants per sembrar, fer llenya o recol·lectar, però amb un punt d'escepticisme que ens fa dir que pagès lluner no en plena graner. Hem fet una introducció brevíssima als cicles climàtics i especialment a les inundacions cícliques. Esmentem per això la tardor del 878, quan el monestir de Sant Andreu de Xalada va ser escombrat per una vinguda de la Tet, cosa que va permetre el naixement posterior de Sant Miquel de Cuixà. També en l'arxiu de Puigcerdà hi ha un document del 1027 de l'abat Oliva que té com a tema les inundacions. I passem al moll de l'os, que són el calendari de les quatre estacions. Els quatre blocs capitals d'aquest capítol són les nits d'hivern, els matins de primavera, els migdies d'estiu, els vespres de tardor. Així anem espigolant per cada un dels mesos de l'any, tot descrivint la feina del pagès, i en cada mes ens centrem en una espècie vegetal significativa i pròpia. Pel que fa a les nits d'hivern, l'hivern el presentem sovint com aquella època de l'any hostil a l'home i a la natura. Però quan començava l'hivern? Deixant de banda l'hivern astronòmic, l'hivern el fem començar amb la diada de Tots Sants. La vegetació fa com si dormís. Potser per aquest motiu la tradició estableix el 2 de novembre, dia dels difunts, com la commemoració dels morts de la família. Com en totes les commemoracions, la gastronomia hi fa acte de presència. El plat significatiu de Tots Sants a Cerdanya és el tiró amb naps i el so de l'enterrament el marcaven les campanes, lent, lúgubre, acompassat.
avisada la parentela després de la cerimònia, tenia lloc el dinar de família al mas. Era un costum generalitzat que les postres fossin ametlles torrades. D'aquí que quan es parlava d'alguna persona amb la salut delicada es digués «Aviam si ens convidaran ametlles torrades». També hi fa referència a l'expressió que diu «Aviam si tal persona no veurà la florida dels pèsols». Arran del grau de familiaritat, era costum, sobretot entre les dones, de vestir de negre de cap a peus. Per tal que la roba negra tingués un color ben lluent, es rentava amb un tacuit de fulles de lleure corresponent a la planta Hedera helix. En un altre capítol de l'hivern, cal esmentar que començava la temporada de la matança del porc, que s'havia de fer de lluna vella. Porcs que havien estat engreixats sobretot amb trumfes bullides, i el dia de la matança era una festa grossa de la família i parents propers. El rebost s'emplenava de tota mena d'embotits. Amb la mirada fixa, gairebé hipnòtica, el caliu i les flames del foc a terra, quan tot el mas és a les fosques, sortien contes, històries i rondalles. Exemplar i didàctica, la senyora de Bagà en seria l'exemple. Aprofitant les jornades hivernals en què les condicions climatològiques hom no podia sortir fora, els pagesos fustejaven, feien eines de treball, collans, estacaders, mànecs i també esclops per anar a la cort. Els esclopers de meranges tenien fama especial en l'elaboració d'aquest calçat fet de pi negre. Comencem el mes de novembre recordant que és el mes dels naps. La festivitat més important, com hem dit abans, és Tots Sants, i el refranyer popular associa molts dies d'aquest mes amb la neu. Així, per exemple, per Sant Andreu, la neu al peu. Però potser el sant més conegut d'aquest mes és Sant Martí, l'11 de novembre, que té darrere una vida de llegenda com la història de la seva capa i l'origen del mot capella. Al voltant d'aquesta diada, a mig camí de l'equinoxi de tardor i del solstici d'hivern, hom constata uns dies d'una certa bonança climatològica, d'aquí que s'anomeni l'estiuet de Sant Martí. I no ens podem pas oblidar, esclar, de la diada d'avui, Santa Cecília, que és la patrona dels músics. El mes de desembre, citem com a espècie dominant la ceba, i hem de dir que desembre és el sinònim de Nadal, amb l'afegitó del protomàrtir Sant Esteve, diada de retrobament familiar i, com en tots els festanyals, presència fonamental i destacada de l'empremta cristiana. Hom commemora la festivitat de la naixença de Jesús i això té un doble vessant. D'una banda, la celebració religiosa centrada en la missa del gall i, d'altra banda, en l'aspecte gastronòmic al voltant de la taula del dinar de Nadal. La parella Nadal-Sant Esteve ens transporta a l'Europa carolingi abans de l'any 1000, a la marca hispànica, a la Catalunya vella, als primitius comtats catalans de matriu sardana, recordem-ho, i a figures llegendàries com Guifré el Pelós o l'Abat Oliva. Per Nadal era de les poques diades de l'any en què hom menjava pollastre, generalment rostit amb cansalada, prunes i pinyons. Les postres eren els torrons, ja fossin de Gramunt, de Perpinyà o de les comarques australs valencianes. I la darrera nit de l'any, amb l'afany de predir el futur, on preparava 12 clofolls de ceba amb un polsim de sal per tal de veure l'endemà els mesos que serien secs o plujosos. El preludi de Nadal podria ser ben bé la diada de Santa Llúcia, 13 de desembre, patrona de les modistes i educada per la vista. Pel que fa al mes de gener, el titulem el regal de les mandarines. Una de les festes assenyalades de l'hivern és Reis. Molts informants ens expliquen com la mainada, acompanyada de pares i padrins, anaven a esperar els Reis ben abrigats i després a dormir d'hora. En aquells anys, un dels presents que ens esmentaren eren les mandarines, fruita que en les primeres dècades del segle anterior era un regal estrany i llaminer. Gener inclou la setmana més freda de l'any, la setmana dels barbuts, amb un seguit de personatges, frares i abats abrigats amb roba gruixuda i llarga fins als peus, caputxa i barba esponerosa. Era l'iconografia dels sants, els pocs llibres a l'abast de la mà. Aquesta setmana tenia de protagonista principal Sant Antoni Abat, el 17 de gener, patró de ramaders i de cansaladers. L'altra festivitat principal és la diada de Sant Sebastià, el 20 de gener, advocat contra la pesta. Un record de les pestes medievals encara avui es viu. A Aigua Tèbia, les Garrotxes del Conflent, on hi té lloc cada 7 anys la pelegrinació dita la Roda, el dilluns de la segona Pasqua, fins a Font-rabiós, a Capcí, població sota la seva advocació. Pel que fa al mes de gener, el dediquem a l'all,
Si vols un bon aller, planta-lo al febrer. L'all té un paper destacat en la gastronomia i en la medicina popular de Cerdanya. En gastronomia, el gardall es fa servir per untar una llesca de pa, per aromatitzar les sopes de pa i també pels estofats. Però altrament, d'un conjunt d'indicacions terapèutiques populars, esmentarem la d'antibarrugós, antiofídic i antiotàlgic. El pagès, en aquesta època de l'any, fa tocadores de ballaner i, d'altra banda, observa com les gallines comencen a fer ous, d'acord amb la dita, per la Candelera, ous a la carrera. Les festes assenyalades del febrer són la Candelera, que és 40 dies després de Nadal, amb el seu propi averany. Si la Candelera riu, el fred es viu. Si la Candelera plora, l'hivern és fora. Hi havia el costum d'encendre una candela beneïda en aquesta festivitat quan marcava temporal per tal que s'esbravés. Sant Blai, 3 de febrer, advocat contra el mal de coll. Santa Àgueda, quan portaven a venir a l'església un càntir d'aigua. O Sant Policarp, el 23 de febrer, advocat contra el mal de cap i d'orella. I el mes de març és el mes dels marxívols, de l'espècie Leporus fetidus de les ranunculàcies. Amb la dita març, marçot, mata la vella i la jove si pot a la vora del foc, una de les plantes primaverals més matineres són els marxívols. Ultra, el seu ús veterinari com antisèptic i cicatritzant en les ferides del rossam, és una planta que marca, segons la creença popular, com serà l'any en funció del nombre de granes. Com més granes tenia, anunciava una millor anyada. El pagès regira els fems amb les forquetes en aquest temps perquè fermenti més i a la lluna vella de març es giraven les trumfes per tal que no grillessin. També és quan es començaven a fer els pèsols. Festivitats assenyalades del mes. La Mare de Déu de març és la festivitat de l'Anunciació, just 9 mesos abans de Nadal. L'arcàngel Sant Gabriel s'apareix a la Verge Maria i li anuncia que infantarà un nen. A les pintures gòtiques de l'Anunciació, al costat d'altres elements simbòlics, hi apareix un lliri blanc, símbol de puresa. A Cerdanya era la diada pròpia del canvi de mesades. Per aquest motiu, aquesta diada era coneguda com la Mare de Déu dels Parracs. I entrem als matins de primavera. Els arbres, les herbes i les flors comencen a manifestar punts verds a tota la plana. La primavera engega de mica en mica cap a finals d'abril. El pagès comença a sortir del mas, talment com la natura surt del cau. La diada assenyalada és Pasqua, diada simbòlica i iniciàtica amb sentit doble. L'origen cal cercar-lo en la Pessà o Pasqua jueva, mot que justament significa pas, o sigui, la Pasqua és el pas de l'hivern a la primavera. També té el simbolisme de passar de la mort a la vida. Alhora que Pasqua és la festa més important per als cristians, ja que celebren la resurrecció de Jesucrist. I ens plantem el mes d'abril, el mes del llorer beneït. Amb la dita, l'abril cada got amb el mil, el diumenge de Rams té el llorer de protagonista amb 4 aspectes complementaris. D'entrada és el ram ornamental per rememorar en aquesta diada l'entrada de Jesús a Jerusalem. També el llorer penjat en una paret o la portalada té una funció protectora del mas. Les seves fulles s'utilitzen per tal de perfumar la bugada i finalment era el condiment d'estofats i altres plats. Arribat un nou diumenge de Rams, el ram vell no es llançava pas, calia cremar-lo. L'Església fa el mateix amb la cendra dels palmons i se'n serveix per la cerimònia d'imposició de cendra el dimecres de cendra. Pel que fa a les feines del pagès durant l'abril, es feien les trumfes de lluna vella entre primers de mes i Sant Marc. Es sembrava l'ordi, es fangaven els horts, s'adobaven recs i sèquies i es portava el fems als camps i als prats. Pel que fa a la gastronomia tradicional, coincidint amb el divendres de Quaresma, època de dejuni i abstinència, es feia el bacallà amb panses. Diades assenyalades, parlarem dels manllevats, que són els primers dies d'abril, generalment de mal temps, que l'abril deixa el març. Carnestoltes o Carnaval, període anterior a Quaresma, va del dijous gras al dimecres de cendra, darrer dia del Carnaval i primer dia de Quaresma. Dijous gras, primer dia de Carnaval. Quaresma, període de 40 dies abans de Pasqua. Setmana Santa, període de l'any que inclou els dies de la Passió de Crist. Dimecres de cendra, és el primer dia de Quaresma. Diumenge de Rams. En aquesta diada es portaven a venir a l'Església rams de boix, sivina, ginebra, llorer i avet. I en algunes poblacions cremaven un ramet de sivina beneïda el diumenge de Rams quan marcava temporal.
Dijous Sant. El ciri beneït el Dijous Sant el guardaven a casa i l'encenien quan marcava pedregada. Divendres Sant em rememora la mort de Jesucrist a la creu i havia la creença que no es podia escombrar, altrament la casa s'emplenava de formigues. Pasqua o Pasqua de Resurrecció té la dita pròpia de per Pasqua i per Nadal, qui res no estrena, res no val. És la festa més significativa del calendari cristià i hem de recordar que Pasqua sempre coincideix amb el diumenge següent, el primer pleniluni posterior a l'equinoxi de primavera. Abans d'anar a missa, on menjava truita de rostillons amb tants ous com es volia, mentre que al capcir feien les bunyetes, un pastís fregit i ensucrat. Era la diada de les caramelles o camilleres i el dilluns de Pasqua és una jornada festiva arreu dels països catalans i bona part de l'Europa carolíngia i on celebra la plec a la Font de Talló, prop de Bellver. Pasquetes el diumenge següent a Pasqua, amb la dita pasquetes, pastetes, en el sentit que normalment plou. Per Sant Jordi, 23 d'abril, amb la dita per Sant Jordi sembra l'ordi que per Sant Marc ja és tard. Per Sant Marc es fan les trumfes de lluna vella i recordar que també és el sant patró de sabaters i esclopers. El 29 d'abril s'anaven a venir rams que després es posaven al mig dels sembrats a tall de protecció. La segona Pasqua és el dilluns de la Pentecosta o Pasqua Granada. S'escau 50 dies després del diumenge de Pasqua de Resurrecció i on celebra la vinguda de l'Esprit Sant. Pel que fa al mes de maig, amb la dita de maig cada dia un raig, els masos feien servir pels carnes queixats per via externa o per als refredats via interna l'oli d'avet. Recollia a finals de maig tot arrebentant les butllofes de la tronca dels avets de les obagues del cadí amb l'ajut d'una esquella i emplenant de gota en gota minúscules ampolles de vidre. Era un dels remeis tradicionals que les trementinaires, dones mítiques de les nostres muntanyes, portaven les seves serrones. Pel que fa a la feina del pagès del mes de maig, és quan es fa el carbassó, les mongetes per Sant Isidre o per l'Ascensió tota una colla d'hortalisses. També, mentre la mainada guardava les vaques de les solitàries de Beses, feien xiulells i trompes, uns instruments musicals amb branques de sansa i l'ajut d'un ganivet de butxaca a l'hora que es cantaven cançons rituals. Com a diades assenyalades, el primer de diumenge de maig, a ple cabestanist, Santes Creus o Santa Creu, en aquesta diada tenia lloc la benedicció del terme, que en el seu ritual es procedia a fer un seguit de lectures bíbliques. Algun informant explica que en aquesta diada feien venir un ram de creuera, arbre del gènere Acer, i en feien una creu de la mida d'un pam. La plantaven als bladars a tall de protecció. Sant Mamert, l'11 de maig, advocat per fer venir llet a les dones que crien, el mateix dia com venera Sant Ponç, patró dels herbolaris. Sant Isidre, 15 de maig, és un dels patrons dels pagesos i en aquesta diada hi havia costum de fer les mongetes. Per Sant Urbà té la dita de si plou per Sant Urbà 40 dies plourà i la secada s'ho menjarà i finalment l'Ascensió quan es commemora la pujada al cel de Nostre Senyor Jesucrist 40 dies després de la Pasqua de Resurrecció. Sempre s'escauen dijous. És quan es fan els carbassons, dites la grana del Senyor, les carbasses, els cogombres, les cebes, els porros, l'api i les coliflors. Pel que fa als migdies d'estiu, hem de dir que l'estiu astronòmic comença el 21 de juny, però ens agrada més fer-lo començar per, segurament, la diada simbòlica més important de l'any, Sant Joan. Per Sant Joan és quan els dies són els més llargs de l'any i s'ha canviat la fascinació del foc a terra per la de la volta celeste asseguts al pedrís. El pagès comença a remassar herbes remeieres, però l'estiu és sobretot temps de feinada. A la feinada habitual del bestiar i del mas s'hi afegia el gros del treball estival. És el temps de l'herba, de tallar, raspallar, plegar l'herba ben sec al paller. És el temps dels cereals, de segar i batre, de guardar el gra i la palla. És el temps que el sol ho rosteix i ho crema tot. Però també és l'època de la festa major, quan el mas es muda. I arribem al mes de juny, que diguem que és el cal collir la flor de sabuc. Així com desembre és sinònim de Nadal, just mig any abans, pel juny, ho és Sant Joan. És una diada extraordinària pel que fa a les creences populars de Cerdanya i d'arreu d'Europa i creences que, com el tot el corpus de cultura popular, és a punt de perdre's del tot. Sant Joan comença per la vespre amb el foc a la plaça, saltant-lo o portant brases a l'hort per tal que no hi anessin cuques o cargoles. Pels vols de Sant Joan, a Cerdanya, el sabuc és ben florit i la gent en collia abans del sol no es llevés
per fer-ne un ram amb altres espècies vegetals coneguts amb el lloc de Bonaventura. Aquests rams es plantaven a la portalada del mas per tal de protegir-lo i també moltes de les seves herbes es feien servir per fer-ne aigües. Es feia així perquè les plantes o flors fossin ben xopes de la rosada. Un seguit de termes són relacionats amb allò que cal fer per Sant Joan: rentar la cara amb l'aigualada, aprendre de cor les oracions guaridores o treure la roba i l'esplaçada a la balconada per tal que no s'armi. I encara cercar tresors amagats relacionats amb la grana de les falgueres i calia collir amb un drap de nou plecs sense tema pels grins esgarrifosos que un pogués sentir. I hem parlat d'oracions. Una forma complementària d'intentar combatre la malaltia o de previndre-la és resant oracions que invocaven algun sant i que acabaven normalment amb una imprecació a la Santíssima Trinitat. Pel que fa a la feina del pagès al juny, és quan es comença a engegar el bestiar, es comença a regar i femar els prats, es fengava l'hort i es feia el planter, i a mitjan juny es comença a plegar l'herba que es portava al paller. Hem parlat del sabuquer, Sambucus nigra, l'espècie botànica a la qual se li atribueix el nombre més gran de virtuts terapèutiques de tota la flora cerdana i alhora que es fan servir totes les parts de la planta. Si a això hi afegim que s'escau un gran nombre de desgràcies al mas en cas de tallar-lo o de cremar-lo, ens fa pensar que en temps reculats hauria tingut aquesta espècie botànica una consideració amb atribucions màgiques. Altres diades assenyalades: Corpus, Sant Medard, si plou per Sant Medard, plou durant 40 dies més tard. Sant Bernabé, quan es fa l'escarola de Lluna Vella. Sant Paulí de Nola, patró dels campaners. Sant Guillem, advocat per fer ploure. Sant Pere i Sant Pau, patró d'Alp i de Prada, foc a la plaça. I acabem amb Sant Marçal, invocat amb l'oració de l'erisipela a Guils. Pel que fa al mes de juliol, és el mes de l'herba de cop i de l'oli de cop. Diguem, com més vell millor, l'oli de cop. A partir de Sant Joan i al llarg de tot aquest mes de juliol, floreix l'Hypericum perforatum. Amb les humitats florides macerades amb oli d'oliva, es prepara l'oli, preparació molt estimada per la gent del mas i que s'emprava per fer fregues, per als cops i també per les cremades. A la pregunta de quant de temps s'havia de deixar, la resposta general era sempre el mateix: com més temps millor, com més vell millor. Pel que fa a la feina de pagès al juliol, és quan assegava el forment. Es feien les garbes i els cabellons formats per 12 garbes més una de barret i després es feia el garber a l'era, tot esperant la màquina de batre. És quan es fan els naps a la primeria del mes, llaurant un tros de rostell. D'acord amb la dita, el bon nap per Sant Jaume de Senat. Al costat de la carn del porc, pollastre o conill, la llet i derivats o les trumfes, l'hort hi feia la seva aportació en forma d'hortalisses, fruites i verdures, i encara en un raconet hi havia les herbes medicinals. Aquestes herbes que es guardaven al rebost, quines eren? Ho hem preguntat als nostres informants i les més emprades, segons l'ordre d'ús, eren la camamilla, tillol, farigola, sabuc, herba de cop, menta, Maria Lluïsa, herba de pastor, orenga i sàlvia. Com es feien servir? Quines formes farmacèutiques tenien? Hem trobat prop d'una trentena de variants, des de la decocció amb vi, ungüent, sopes, torrefacció i fins i tot xocolates aromatitzades. Altres diades assenyalades d'aquest període de temps seria Santa Magdalena, patrona dels apotecaris catalans des de mitjan segle XIV, que se la representa amb un pot d'ungüent a la mà. Sant Jaume, quan els ramats comencen a pujar a la muntanya, i els sants Abdó i Senent, patrons dels hortolans. I ens plantem el mes d'agost, que el titulem l'exotisme oriental de la canyella. És l'època de les festes majors i, per tant, un dels plats exquisits és l'arròs a la cassola amb conill i la crema aromatitzada amb canyella, la coca o el coc, recepta que hem pogut recuperar d'un dels nostres informants. La feina del pagès a l'agost és molt forta, és el segar i batre i també, en acabat, llaurar i aplanar la terra per sembrar. Les cebes es collien per la Mare de Déu d'agost i fins a primers de setembre. Com que hem parlat de festa major, hem de recordar el mot tabac. Quan el tabac de contraband d'Andorra o plantat a l'or no era a l'abast, els fumadors se les han pescat per trobar succedanis. Hem trobat fins a 15 espècies que servien per fer cigarretes per fumar.
entre les que esmentarem hi ha l'avellaner, la garrava, la tomaquera, la tronfera o la vidauma. La Mare de Déu d'agost, el 15 d'agost, és una de les festes més importants de l'any, no solament de les dedicades a la Mare de Déu, sinó de tot el calendari tradicional. Hom celebra la pujada al cel de la Mare de Déu en cos i ànima, segons la tradició catòlica i ortodoxa. La dita popular és per la Mare de Déu d'agost a les 7 dies fosc i l'endemà Sant Roc, sant d'origen montpellerí, advocat contra la pesta, amb la dita vet aquí Sant Roc i el gos. Apleca Nostra Senyora de Vilanova, patrona del Capcí, i acaba el mes amb Sant Bernat, invocat amb l'oració de l'Esllomat de Riu. Arribem als vespres de tardor. La tardor és l'època de l'any de pau d'esperit. Després de la feinada d'estiu i de la satisfacció per la collita ara ben aixoplugada, després de la festa major, hom dirige el rellotge de la vida, torna a caminar sense pressa, sense esveraments. Encara queda fer, però, l'esforç final: collir les trumfes, les fruites de l'hort, sobretot pomes i peres, i per acabar fent la llenya per l'hivern. Setembre és el mes de la carbassa. Per aquest temps de l'any, les carbasses pengen ufanoses per les parets dels horts solells del camí ral. Algunes vegades, abans no hi arribi el pagès per plegar-les cap al rebost, la mainada trapella té com a fita robar-ne alguna amb l'objectiu de buidar-la, fer-hi forats, talment els ulls, el nas i la boca per després posar-hi una espelma, encendre-la i, a mesura que la foscor va guanyant el dia i l'aire es torna més fred, la carbassa agafa vida pròpia i espanta talment un ésser fantàstic. Joc documentat ja a finals del XIX, quan els costums anglosaxons ens eren del tot desconeguts. La carbassa també és la protagonista indirecta d'un joc de rotllana dirigit per algú més gran, el pare carbasser. La feina del pagès al setembre, per Sant Miquel, baixava el bestiar de la muntanya. La dita popular és, per Sant Miquel, el berenar se'n va al cel, en el sentit que, com que el bestiar a partir de Sant Miquel ja no surt, ja no es fa berenar fora del mas. Un cop passat l'estiu, es collien les trumfes, havien de ser collides abans de Sant Miquel i es portaven al rebost. És quan es fa el redall. La primera quinzena de setembre es feia el segle, la segona es feia el forment i la vessa, i normalment la mestressa era l'encarregada de fer les confitures per emplenar-ne el rebost. Hem trobat un total de 29 espècies diferents, les unes silvestres, de l'or les altres. Com a diades assenyalades, parlarem de l'1 de setembre, Sant Gil, venerat a Núria, patró dels pastors, la nativitat de la Mare de Déu el 8 de setembre, amb la festa de les Mare de Déu trobades. El 26 de setembre, Sant Cosme i Sant Damià, coneguts com els Sants Metges. Sant Miquel, el 29 de setembre, amb la creença popular de que al voltant d'aquesta diada el temps és rúfol i per això on parla de la rufacada de Sant Miquel. Un cop passat Sant Miquel, comença la majoria de les fires. Les fires més importants fora de l'àmbit cerdà i capcinès són les de Ripoll, la Seu, Salàs, Pàmies, Tarascon i Organyà. La tardor de la vida ha de menester de vegades d'una ajuda per caminar, d'aquí que parlem dels bastons de caminar, d'una colla d'arbres i arbustos. La gent del mas en fa bastons de caminar. N'esmentem, entre d'altres, les espècies següents: avellaner, boix, cantallatge, grèvol, i comentari a part mereixerien les creences populars referides al sanguinyol. Hem parlat també de les Mare de Déu trobades, que tenen relació moltes vegades amb els goigs, que sabem que són composicions o partitures que cantaven tots els fidels en honor del Sant Patró o de la Verge Maria el dia de la festivitat local de l'Església o Ermita. Els més antics que es conserven són del XVII, tot i que en la crònica de Ramon Muntaner, del segle XIV, hi ha són esmentats. Les Mare de Déu trobades a Cerdanya i Andorra són, entre altres, Bastanís, Canòlic, Er, Font Romeu, Meritxell, Núria, Sagristia i Talló. I arribem al mes d'octubre, parlant de confitures, i diguem que amb l'arribada de la tardor, els fruits silvestres volen començar a cridar-nos l'atenció amb colors cridaners i aromes delicades per dalt de ser collits pels humans, els petits rosegadors o els ocells. Destaquem els nabius o abellons, els aranyons, les mores, les cireretes de pastor, les maduixes i els garraus. Els garraus són els fruits de color vermell a la maturitat de les garraveres o rosers silvestres i aquests fruits bullits amb sucre serveixen per a l'elaboració de la confitura de naigats. La feina del pagès a l'octubre se centra en recollir
peres i pomes, bàsicament, i és el temps de fer llenya. Hem recollit també un seguit d'expressions que tenen com a protagonista espècies botàniques i en citarem només dues: fer cara de pomes agres o eixerit com un pèsol. També hem recollit un seguit de jocs de permainada que tenen com a protagonista les espècies vegetals, des dels collarets de garraus a les cascarines, que són les gales del roure, passant pels gafarrons. També hem recollit més d'una trentena de malalties i els seus remeis corresponents. La diada més significativa d'aquest mes és Sant Galdric, sant occità que moria a Sant Martí del Canigó, la iconografia del qual el presenta amb unes espigues de forment a la mà. És el patró genuí dels pagesos catalans des de l'any 900. I acabem amb la mesura del temps. La manera més senzilla de conèixer les hores diurnes és relacionar l'hora amb l'ombra provocada pel sol. Posteriorment, els rellotges i sobretot el toc de campanes hi ha ajudat molt. El toc de campana donat pel campaner ha servit de guia per a pagesos i vilatans, per fidèlits i per eclesiàstics. La campana, ultra un vas consagrat, és un instrument musical de percussió fet de metall, normalment de bronze, i que molt sovint era batejada amb un nom de dona. La campana, ultra un significat religiós, té un sentit civil. Marca les hores, serveix d'alarma en cas de foc i sometent, i per fer front als temporals, especialment les pedregades, quan amenaçaven les collites, ja que hi havia la creença que el seu so les feia fugir. Les campanes no han estat pas alienes a les maltensades de la nostra història. Pel dret de campana s'entenia a partir dels 16 el poder requisar en el transcurs d'una batalla les campanes de la població vençuda. De resultes de la Revolució Francesa, de les Guerres Carlines i de la Guerra del 36-39, força campanes es van fer malbé o es van fondre. Altrament, les campanes també podien ser castigades. Així on va prohibir de tocar l'honorata de la Catedral de Barcelona després del 16 de 1714. Quan amenaçava pedregada, corrien a tocar les campanes i hi havia la creença que les de Maranges, Relleu i Talló tenien una virtut especial. Acabem amb els rellotges, que a partir dels rellotges de sorra, i hem d'esmentar especialment els rellotges de sol a la paret més assolellada del mas, tenen uns precedents que algú els fa recular fins a l'antic Egipte. Molts d'aquests rellotges, la majoria dels quals ja han desaparegut, tenen una inscripció de caire filosòfic. En el segle XVIII van ser relativament populars els rellotges d'interior de caixa alta de fins a 2,40 d'alçada. Eren rellotges de pèndol de fabricació occitana o francesa. I acabem donant una línia breu dels calendaris que acompanyaven la vida del mas en els dos darrers segles: calendari dels pagesos, calendari de l'ermità i a Cerdanya, i el calendari Terra Nostra i el calendari Cerdà. El pagès, tot observant fenòmens naturals, l'aparició de núvols al matí dalt d'una determinada muntanya, la sortida de l'arc de Sant Martí, el comportament d'alguns animals o la fructificació en el cas dels vegetals, intenta fer prediccions referides al temps meteorològic o al benestar econòmic. De les espècies botàniques protagonistes dels averanys, destaquem el bàleg, el boix, la carlina i el baladre. I a tall de cloenda, hem de dir que els darrers mots d'aquest discurs amb prou feines beceroles de la saviesa del món pagès cerdà són només un altre cop per manifestar l'admiració i l'enyorament d'aquest temps passat. Sobretot, agraïment als molts informants que ens han explicat els seus records i vivències, pagesos, pastors i vaquers. Gràcies al seu esforç hem pogut arribar fins aquí. He dit. Moltes gràcies. Ara prego el doctor Fiador s'acosti a la mesa per rebre els atributs que li otorguen el grau d'acadèmic corresponent d'aquesta acadèmia.
Moltes gràcies. Bé, per finalitzar aquest acte, unes breus paraules per tancar aquesta sessió extraordinària. Sempre és un orgull rebre un nou acadèmic d'aquesta institució i més amb una vasta cultura, com molt bé ha comentat el doctor Blanchet. Felicitar-lo pel seu interessant discurs. És un tema molt ben documentat, amb profusió de dades de tota la Cerdanya, explicant de forma poètica i d'una temàtica molt enriquidora, ja que ha fet un complet repàs de la vida, les costums i la forma d'aquesta comarca catalana. Ho podran comprovar a la memòria, que després se'ls entregarà al final d'aquest acte, que té més de 190 pàgines, amb anècdotes, dades i moltes altres coses relacionades amb la Cerdanya. Els hi puc comentar que normalment als actes d'entrada acadèmic jo tinc el costum de seguir el discurs del nou acadèmic electe a través de la memòria que tinc davant, i avui tinc que reconèixer que m'ha costat seguir-lo perquè verdaderament hi ha tal quantitat de dades que verdaderament quasi ha llegit-lo tres cops i me'l havia llegit abans per després gaudir-ne de tot el que hi ha en aquell llibre. Tinc que reconèixer també que quan el vaig llegir per primera vegada em vaig sentir molt identificat amb el que aquí exposa per la seva trajectòria professional i pel tema botànic, que personalment també estic últimament molt implicat. Mostra un gran entusiasme en tot el que té el costum i els indrets botànics de la zona, com podran comprovar, i ho deia, en aquesta molt amena i enriquidora culturalment. Estic segur que amb els seus coneixements serà un gran apoi i un gran puntal en aquesta acadèmia. Donar les gràcies a tots vostès, els presents aquí a la sala, i tots aquells que ens estan seguint per la via telemàtica. I especialment avui donar les gràcies a Aina, la seva neta, que està aquí present i que verdaderament m'ha dit i m'ha comentat abans que vol ser farmacèutica. Espero que el dia de demà puguis estar aquí amb el teu avi, en aquest faristol. Així ho esperem. M'ha dit que no volia prendre la paraula perquè verdaderament li feia vergonya, però bé, creiem que tots estem amb tu i amb el teu avi avui. Bé, i abans de tancar aquesta sessió, els invitem, els que encara no ho han vist, a visitar la farmàcia del la sala del farmacèutic major del cicle 16, que val la pena veure-la, i després també, per referència al nou acadèmic, a fora tenen un petit refrigeri per continuar comentant les coses d'aquesta xerrada. Moltes gràcies per l'assistència a tots i s'aixeca la sessió.